Per jugar a golf és indispensable utilitzar uns estris dissenyats específicament per colpejar la bola, que s'anomenen pals de golf. A golf s'hi juga amb un màxim de 14 d'aquests pals, que acostumen a estar distribuïts en 3 fustes, 10 ferros i un pàter. Les fustes són aquells pals que estan destinats a executar els cops de sortida. Originalment eren de fusta de caqui, encara que la revolució tecnològica ha aportat altres materials més moderns. Materials com les fustes metàl·liques. Els ferros, que en el seu origen també eren de fusta, són els encarregats de cobrir distàncies des dels 175 fins als 50 metres. Es diferencien els uns dels altres per la seva longitud i la seva obertura de cara. Els més llargs i tancats són els emparats per a distàncies més llargues i els curts i oberts per a cops d'aproximació. En la següent taula ens podem fer una idea de les diferents utilitats de cadascun dels pals, començant pel driver, fusta 3 o fusta 5. Passant pels ferros llargs, el ferro 3 o el ferro 4. Els ferros 5, 6 i 7, els considerats ferros mitjos, ferros curts, ferro 8 i ferro 9. I finalment els wedges, el pitching wedge o el sand wedge, els pals més oberts i amb els que es fa menys distància. Cadascun dels pals està composat per cap, vareta i empunyadura. Completarem els 14 pals amb el pàter, que s'utilitza dins del green per posar la bola al forat. És un pal, la cara del qual pràcticament no té graus, per assegurar així que la bola rodi. A part dels 14 pals, és indispensable la bola. És possiblement l'element que més ha evolucionat en el transcurs dels anys. Les primeres boles tenien plomes i pell de cavall. Avui en dia, les boles tenen diferents capes i s'utilitzen materials d'última generació. Per a la nostra pràctica, tampoc hi poden faltar els tis, suport de fusta que s'utilitzen al primer cop de cada forat, bàsicament amb els cops fets amb el driver. També és important un guant per protegir la mà i augmentar l'adherència, i sabates de golf, que augmentaran la nostra subjecció.